Moltes gràcies per compareixer a aquesta roda de premsa que fem per a fer una primera valoració del que ha sigut l'edició d'enguany del Festival Arenal Sound en la seva 6a edició. En primer lloc, i creiem que és de justícia, hem de donar les gràcies a la ciutadania de Borriana per la qualitat humana que ha demostrat sobretot durant els dies dels incidents que es van produir durant la celebració del festival, especialment el dijous i el divendres. Sabem que molts veïns i moltes veïnes varen acollir a molts sounders, es van ajudar i això demostra molt d'un poble i estem molt orgullosos de la seva actuació cívica i humana. És de justícia també donar les gràcies sobretot a les persones, als col·lectius que han col·laborat de manera absolutament desinteressada, sobretot durant aquests dies, com és el Consorci Provincial de Bombers de Castelló, els voluntaris de Protecció Civil de Borriana, Valduxó i de la Diputació de Castelló, que varen estar ajudant-nos en tot moment. Per supost, els voluntaris de Creu Roja, gràcies als quals el dispositiu va poder actuar d'una manera molt més efectiva. Caldria donar les gràcies igualment a les empreses que durant aquests dies han col·laborat d'una manera altruista i especial. Per un costat, a l'empresa que actualment, a l'empresa logística que actualment regenta el local al camí La Cosa de la que era la Mercantil Cobo, perquè ens ha deixat d'utilitzar-lo com a retén, com ha fet durant edicions anteriors del festival, i també a les empreses propietàries del solar que es va adequar com a aparcament durant l'edició del festival en les immediacions del port de Borriana. Així tot, també hi hauria que donar les gràcies a la policia local de Vila-real i a la de Castelló, que ens varen deixar vehicles a la nostra disposició. Gràcies a aquests vehicles hem tingut més motoristes que mai, com després podrem analitzar. El dispositiu de tràfic ha funcionat de la millor manera possible, almenys dels últims anys. I també a l'oficina Comdes de València, que ens ha deixat 3 emissores per poder enllaçar en la seua xarxa. I, per supost, el nostre agraïment especial tant a la Policia Nacional, que controlava la seguretat privada, a la unitat adscrita al Cos Nacional de Policia a la Generalitat Valenciana, a la Guàrdia Civil i a tot el seu personal, i a la coordinació mèdica del FICU. I entre tots ells, donar també les gràcies d'una manera especial també a la policia local de Borriana, que ha demostrat treballar bé i estar a l'altura de les circumstàncies bones i roïns, com podrem explicar d'una manera més pormenoritzada a continuació. És el moment d'analitzar ara, en aquest moment, el dispositiu de seguretat que s'ha actuat per aquesta edició del festival, entre les 6 del matí del dia 27 de juliol i les 14 hores del dia 3 d'agost, en què es va cloure el festival i el seu dispositiu de seguretat. Com a línia inicial, caldria destacar, i no ho diem nosaltres, no ho diem els polítics, sinó els propis veïns de Borriana, que són els que tenen que patir, que el dispositiu de tràfic ha funcionat enguany millor que mai. Les atencions telefòniques s'han reduït de 1.588 que en varen haver en 2014 a 1.254, és a dir, un percentatge importantíssim, molt important de reducció. És més, de totes aquestes trucades va haver sols un increment del 4,54% d'actuacions policials derivades d'aquestes telefonades. La resta és de 288 i la reducció de percentatge és del 16,67%. És a dir, en línies generals haurien hagut menys queixes per telèfon. Els paràmetres són prou similars entre 2014 i 2015 en la majoria dels casos, encara que caldria destacar, entre altres, per exemple, en les agressions a les persones. L'any passat en varen haver 12 i enguany hem baixat el número a 5, que entenem que és una reducció important, sobretot per un fet delictiu que seria el més transcendent de tot, que és l'agressió. Molèsties en via pública no s'han registrat en especial incidències a relació en l'any anterior. Les molèsties veïnals tampoc han tingut canvis substancials. I un altre delicte que ens preocuparia de manera important seria el robatori i furt de vehicle, que passaria de 24 en 2014 a 12 en 2015, una reducció exacta del 50%. Trucades informatives en varen haver en 2014 1.300 i en 2015 n'han hagut 1.001, és a dir, un 23% menys que en l'any anterior. Les intervencions sanitàries s'han mantès estables, en 50 l'any passat i 51 enguany, i no han hagut ninguna que tinguera una rellevància especial. Entrant dins del dispositiu de tràfic, caldria dir que l'any passat, en 2014, van haver 458 denúncies. Enguany han sigut sols 357, és a dir, 101 menys, que són
un 22,05% de reducció. Entenem que és una actuació important i que demostra que no ha fet falta denunciar per el compliment de les normes precisament. I en quant a intervencions de la grua estaríem parlant d'una reducció del percentatge del 21,95%, passant de 287 a 224. S'ha fet especial incidència en aquests dies a quines havien sigut les actuacions policials sobre la venda ambulant en la zona del passeig marítim. Venda ambulant que ens preocupa i ens ha preocupat de manera especial, sobretot en relacionat amb la carn i en la beguda, precisament per la falta de condicions higièniques que tenen aquests productes. Pues bé, hem de dir que front a les dues úniques denúncies que van haver en l'edició de 2014, enguany n'han hagut 6. I que, a més, entre aquests actes, la primera de les nits, va haver una intervenció especial que va ser coordinada entre la Policia Nacional, la Policia Local i la Guàrdia Civil, en la que es van incautar de 70 quilos de carn en un estat que precisament no reunia les condicions exigides per la normativa vigent. Sabem que tenim un problema en el tema de la venda ambulant, sabem que ens hem d'aplicar, però així tot hem de reconèixer el bon treball policial per a controlar tot este problema en el qual, evidentment, si hi ha futures edicions, treballarem de manera constant. Entenem, tot l'equip de govern, que es tracta d'un èxit del dispositiu de tràfic. Èxit que és únicament aixecable a la policia local de Borriana, que un any ha tingut que petjar en solitari en tot este dispositiu. Primer es va negociar en la policia local de Castelló, després es va intentar negociar en la policia local de Vila-real i front a la falta d'acord que va haver per a que vingueren agents de reforç, la pròpia policia local de Borriana va tindre la iniciativa de portar en solitari tot este dispositiu de seguretat tan important en lo referit al tràfic que estic parlant, no la seguretat en general, on evidentment, com s'ha dit al principi, han intervingut altres forces i cossos de seguretat en un treball que cal qualificar d'absolutament excel·lent. La policia ho va decidir així i la policia, com dia al principi, també ha demostrat estar a l'altura de les circumstàncies, perquè precisament enguany, que són els xassoles els que han tingut que actuar, ha sigut l'any en el que menys problemes s'han registrat en Borriana, segons diuen les dades objectives que acabem de donar compte en este moment. Entenem que part de l'èxit de l'equip de govern ha sigut el saber dialogar en la policia local de Borriana i saber motivar-los per a fer l'excel·lent treball que finalment han desenvolupat. En quant a la reducció de punts de tràfic, cal dir que finalment sols va haver en moments puntuals la reducció d'un punt, a vegades de dos punts, situats en la zona de Novenes de Calatrava, zona que enguany també ha presentat menys conflictes que mai, i menys conflictes que mai perquè precisament igual l'afluència de vehicles ha sigut menor, donat que s'ha incrementat en 100 el número d'autobusos que varen vindre a Borriana portant a Sounders de fora, de manera que es facilitava també la mobilitat, en la qual, com diem abans, no s'han registrat especial incidències. A nivell polític també podríem fer una valoració, entenem que absolutament positiva. Per un costat, varen tindre uns incidents entre dijous i divendres ocasionats per les pluges, en les quals voluntàriament es va reallotjar als Sounders que volien acollir-se a este dispositiu especial de transport, que l'Ajuntament va actuar de manera automàtica en quan es va detectar la possible emergència. Emergència que es va quedar a nivell zero del pla de preemergència que tenia l'Ajuntament i que és el primer que s'ha desenvolupat en tota la Comunitat Valenciana i que s'ha desenvolupat d'una manera, entenem, absolutament exitosa perquè no hem tingut que lamentar cap tipus de dany personal. En ningú moment ha hagut cap risc per a les persones, es diguera el que es diguera. Cal dir que el primer dia, la primera nit, la nit del dijous, entre la Llar Fallera i la Casa de la Cultura, es va atendre a 890 persones, donant-los mantes, aliments i tot el que era absolutament necessari. El divendres, entre la Casa de la Cultura, la Llar Fallera i el Poliesportiu Sant Blai, es va acollir a un total de 1.292 persones. No de colp, ja va ser l'ocupació màxima que registrava en la matina del diumenge a les 8:33 del matí. I per el que poguera passar, en previsió i precisament per atendre els Sounders que s'hagueren quedat sense tenda o tingueren qualsevol tipus de problema, va permanèixer oberta la següent nit, la nit del dissabte al diumenge, la Llar Fallera, en la qual es va assistir a 23 persones. Ho tornem a repetir, en ningú moment es va detectar cap tipus de risc per a les persones, es va controlar la seguretat del recinte de manera constant per tots els tècnics competents i per les forces i cossos de seguretat de l'Estat que col·laboraven
en la policia local i el dispositiu va funcionar bé. I com dia al principi, va funcionar bé per la intervenció de tots aquests professionals i sobretot, ho torno a dir, ho hem dit al principi, per la qualitat humana que ha demostrat la ciutadania de Borriana d'una manera excepcional, com fa sempre que es dona l'ocasió. No voldria utilitzar la paraula èxit, sinó la paraula satisfacció. Satisfacció de no haver de lamentar res i d'haver estat preparats. I el que demostra l'equip de govern i tot això és que estava preparat i està preparat per a governar. I precisament aquesta preparació per a governar s'ha traduït des del moment en el que s'estan aconseguint unes condicions molt millors, substancialment millors, en l'empresa organitzadora del festival que el que l'equip de govern anterior del Partit Popular ha aconseguit durant 5 anys. Si aquest preacord finalment es materialitza, i els meus companys després els ho podran explicar d'una manera més gràfica, podria aconseguir-se que tant les despeses extraordinàries que origina la policia local, que ronden els 70.000 euros, les despeses que originen la neteja de via pública, que són 30.000 euros, serien assumides pel festival. Però no sols volem que el festival assumisca despeses econòmiques, el que volem és que n'hi hagi una implicació social en Borriana. Per això el que se li ha proposat des de l'Ajuntament ha sigut el patrocini d'activitats esportives, culturals i les que més ens preocupen, activitats socials, per a que el festival revertisca en una utilitat social per a la ciutat de Borriana, que entenem el que és important. Després també, Christopher ens parlarà també de la reducció de l'aforament en el càmping, en la zona d'acampada per a Sounders Arenalbé, que també entraria dins de les condicions, i altres que entenem que són molt més avantatjoses que les anteriors. És la idea que ens agradaria transmetre a la societat borrianenca. L'equip de govern ha demostrat en molt poc de temps i agafant un festival les condicions del qual estaven heretades, havien pactat unes altres persones, un altre equip de govern, ha demostrat estar capacitat per a gestionar moments difícils i capacitat per a negociar les condicions de futur. Per la meva part, no tinc res més que dir, simplement tornar a agrair a totes les persones que durant aquests dies han facilitat el desenvolupament tant del dispositiu de seguretat com dels dies en què se va haver d'actuar d'una manera especial a causa de les pluges. Buenas, por mi parte cabe destacar que suscribo evidentemente todo lo que ha comentado mi compañero Javier Gual. Quiero agradecer y felicitar a todas las personas que han participado activamente durante estos días en el desarrollo de los sucesos que han tenido lugar en el Arenal Sound de este año, 2015, y voy a hacer una valoración política sobre los resultados de este preacuerdo que hemos tenido el equipo de gobierno con la empresa organizadora del Festival Arenal Sound. Durante todos estos años hemos visto los acuerdos y mejoras que se han ido llevando a cabo durante año tras año, y cabe destacar que en el primer año que nos hemos sentado a negociar con la empresa organizadora, en el primer preacuerdo que hemos hecho, que aún quedan por acordar bastantes cosas, ya hemos conseguido unas mejoras que creo yo serán muy, muy favorables para la ciudadanía de Burriana. En primer lugar, me gustaría destacar que la empresa organizadora, como bien ha dicho mi compañero Javier Gual, se hará cargo de tanto el coste que tiene la limpieza exterior, que año tras año ha pagado el ayuntamiento, que ronda sobre unos 30.000 euros, y también el extra en el dispositivo policial, que también ronda cerca de los 70.000 euros, que hacen un gasto total de unos 100.000 euros que año tras año ha asumido el festival el Ayuntamiento de Burriana. A partir del año que viene, 2016, cuando se celebrará el Arenal Sound, estos gastos pasarán a formar parte de la empresa organizadora, lo que supondrá un ahorro aparte de para nuestro ayuntamiento. Por otra parte, también hemos conseguido una reducción progresiva de la zona de descanso Arenal B para liberar la zona, digamos, más próxima a la mar que tiene la ciudadanía de Burriana. Creemos que debe de haber una liberación progresiva de esas zonas de descanso que se están realizando en la zona del Arenal, y por ello vamos a promocionar y vamos a aumentar, digamos, la zona de descanso de Malvarrosa. Por ello, también hemos acordado con la empresa organizadora que se mejore
cada una de las zonas de descanso y de la zona de conciertos, que este año hemos visto que hay algunas zonas que necesitan una mejora bastante importante y por lo tanto para el año que viene, en colaboración con la empresa organizadora, se hará por parte de los técnicos unos estudios para proceder a esas mejoras de todas esas zonas. Y por último, destacar lo que ha comentado también mi compañero Javier Gual, lo que queremos es que la empresa organizadora se implique de forma directa con la ciudadanía de Burriana y por lo tanto en este preacuerdo le hemos pedido que promocione activamente tanto actividades de índole social, de índole cultural, deportivo y sobre todo medioambiental, ya que tiene un impacto el Arenal Sound importante en nuestro medio ambiente y queremos que revierta de forma positiva. Esto es un preacuerdo que hemos tenido y, lógicamente, quedan muchas más negociaciones y quedan muchas más cosas por conseguir, pero en este primer preacuerdo que hemos tenido con la empresa creo que salimos reforzados. Quiero felicitar también a mis compañeros porque las negociaciones han sido productivas, hemos conseguido grandes mejoras para la ciudadanía y quedan muchas más. Se lo paso ya a mi compañera. Nosaltres, perquè ens queda per dir des de Compromís, l'únic que sí que voldríem explicar és que en el preacord que se va arribar el diumenge passat en l'empresa del festival vam tenir una lleugera discrepància respecte als dos companys nostres d'equip de govern, donat que hi ha doncs, diferents sensibilitats segons el partit. No vam estar d'acord en que simplement se baixi el número d'aforo en la zona de descans B, sinó nosaltres demanàvem un guany que aquesta zona B es quedara totalment lliure. Perquè nosaltres creiem que estem d'acord en el que és fer un festival a Borriana, però creiem que l'Arenal se té que quedar lliure per al disfrute dels ciutadans, del poble. Aleshores, i se va ser l'únic punt en el que va haver una discrepància i que el Compromís, per tant, no se va derivar d'ell, però l'equip de govern, evidentment, tenen majoria Podemos i el Partit Socialista i, per tant, en el preacord se va quedar així. Poc més podem dir, sí que des de Compromís, ho hem dit també per les xarxes socials, agraïm sobretot a tota la gent del poble que va respondre molt bé davant els dos dies de pluja, que no van ser intenses però sí que van donar moltes molèsties per a la gent que estava pernoctant així en Borriana en les zones de descans. Alguna pregunta? En aquest moment encara està calculant-se, perquè el moment, a veure, hem tingut unes despeses extraordinàries, com és la del transport dels soundes que es va activar tant la nit del dijous com la nit del divendres com la nit del dissabte, si no m'equivoque, s'ha de calcular, l'empresa mostra que dirige aquest servici especial quan va costar. Via Pública ha fet hores extraordinàries, per tant, tenim que calcular quantes hores s'han fet. La policia local tenia un dispositiu preparat en solitari, com he dit abans, però en la situació especial que va haver també han tingut que fer unes hores que no estaven clar. Hi ha tota una sèrie de costos que encara se'ns tenen que facilitar, evidentment. Hi ha un portal de transparència que està treballant-se i actualitzant-se de manera contínua, quan tindrem clares aquestes despeses, evidentment que anem a donar-les a conèixer. Sí, sí, clar. Sí, como bien ha dicho mi compañero, nada más tengamos los datos, se harán públicos y os los haremos llegar. También comentaros por esa parte que en el preacuerdo al que llegamos con la empresa organizadora también hablamos de una colaboración en estos gastos que, aparte de que habrán unos gastos extraordinarios para el evento, lógicamente por los acontecimientos de las lluvias, creemos que deberá haber una colaboración entre la empresa organizadora y el ayuntamiento para asumir estos gastos. Y por lo tanto, en cuanto estén, pues también tendremos que sentarnos a hablar y por lo tanto tendréis también todos los datos. No sé si ha valorado, pensé o descarté totalmente que se puede seguir pensando o demandar la implicación a la empresa. ¿A qué te refieres? ¿Implicación en qué sentido? En este caso, lo que es inversión económica para la ciudadanía, de cara al ayuntamiento a sufragar gastos, sí. Ya van diciendo que, por lo menos, se van
una continua, pero a tres que morían y si no me hay bueno, a tres opciones. Lo que ahora nos preocupa a nosotros es la edición de 2007. Tiempo por venir, como va a decir la alcaldesa en la propia rueda de prensa que se va a hacer, tiempo por venir, futuro. Futuro. Como he dicho al principio, nosotros hemos heretado un festival en unas condiciones que había impactado un SA3. Ahora es el momento de que un otro equipo de gobierno, que este equipo de gobierno, prenga decisiones y pose les seues condiciones en la negociación y es en lo que estem negociando. Pero ahora en 2007, después ya veremos. Darrere de l'1 2. ¿Alguna cosa más? Pues muchísimas gracias por venir. Gracias. ¿Eh? No son frases fetes de sabiduría popular. Bueno, sabiduría progresista. Lo de popular no te encanta.